Aquesta és la zona de reserva de la Biblioteca de Catalunya, l'espai on es conserven els documents més valuosos del fons d'aquesta institució, entre els quals es troben les homilies d'Organyà, el text literari més antic escrit en català. És només una mostra dels més de 3,7 milions de documents de la col·lecció, formada per llibres, revistes, cartells, partitures, mapes i pergamins, com aquest del segle XIII. Enguany, la biblioteca celebra que fa 100 anys que la Mancomunitat de Catalunya la va obrir al públic, amb un objectiu doble, conservar i difondre el patrimoni cultural català. Per un país i per una cultura és bàsic tenir institucions nacionals que facin aquest paper d'identificació, de recollida, de conservació, de difusió, i quan parlem de difusió arreu del món, ara que hi són les eines. La digitalització de documents ha obert el fons de la Biblioteca nous públics i fins a 1 milió de persones consulten l'arxiu cada any a través d'internet. Els usuaris presencials, que arriben als 50.000 anuals, opten per aprofitar tot el que ofereix aquest espai. Primer, tranquil·litat. Segon, que hi ha els recursos tecnològics ben adequats. I tercer, trobar documentació antiga, també i moderna. Penso que és molt important conscienciar la gent que aquí a Catalunya i a Barcelona tenim molts espais que ens permeten accedir a molts documents i som molts privilegiats. Jo faig administració d'empreses i, per exemple, llibres d'estadística, per exemple, sí que utilitza. Un lloc amb molta calma i té molta pau i és perfecte per concentrar-te. Més encara tenint en compte l'espai on s'ubica, l'antic Hospital de la Santa Creu. Tot un segle obert al públic i sempre amb els mateixos reptes de futur. Sigui una biblioteca sòlida, consolidada i que amb els anys cada vegada ocupi un lloc més rellevant en l'imaginari de tothom a Catalunya i al món.